Aquest cap de setmana, la marxa del tren de Llevant. Tot i això, més de 2.000 persones varen participar en aquesta marxa en defensa del ferrocarril i la continuació de les obres. Arribaren fins a Son Servera, on llegiren un manifest. La Margalida Molina ens ho conta. La Maria té 26 anys i fa feina a Barcelona. Ja ha vingut a posta des de Barcelona per participar a la 8a marxa pel tren de Llevant. Nosaltres també anem amb ella. Hem fet moltes marxes com aquesta, més ploguent com plou avui. Molts altres dies també va ploure i així tota la gent camina per demanar-ho, perquè és una necessitat bàsica. Jo crec que un transport públic és bàsic i clar, veure que és una, ja s'ha fet una inversió que s'ha començat aquí ja més d'un any amb obres, aquí tots els pobles com Sant Cervera i tal, i ara veure que això està paralitzat, que ja s'han gastat molts dobbers i que ara no s'acabarà, sabent a més que aquests dobbers hi són, crec que és un guany més que mai, és quan han de venir aquí a fer aquesta reivindicació. Avui se camina per més si aconseguim reactivar les obres d'estreny per arribar a l'altar. Plou molt, però tu vas en soc i complet. Ah, home, jo m'he preparat bé, ja el tenia preparat com que també si anava a anar malbé, que he dit, au, au. Bé, ja ho han dit, plou, però començant la marxa. Sí, més, però és que tothom s'anima, per ara, aquí de dins ja ho han dit, que per tot qui vulgui, però és que tothom s'ha animat. I mira, pues tren, caminarem, no? Sí. I sota la pluja, o per lo que sigui. Cap a Son Servera. Cap a Son Servera, a veure on ens arribam. Bé, ara estem a la carretera que va d'Artà a Son Servera, ara arribarem a Pula, i a Pula mos juntarem amb sos de Cap de Pere i anirem tot plegats fins a Son Servera. Per dir que s'ha aturat una mica de ploure. Sí, un poquet, però bé, esperem que mos deixi arribar a Son Servera. Maria, com ha anat aquest primer tram? Bé, la veritat és que ve un poc banyat, ja duim tots els peus banyats i tot, però la veritat és que per ara seguim caminant i tothom està molt animat. La qüestió és no aturar-se per no agafar fred. Exacte, perquè la mínima que t'atures jo crec que ja no tornaries per tipus. Són les 12 del migdia, fa una hora i mitja que hem partit d'Artà i ara ens trobam a Pula. En aquell moment la gent de Cap de Pere et juntarà amb la gent d'Artà i llavors tots junts partirem cap a Son Servera. Vens de Cap de Pere? No, vinc de Cala Ratllada. De Cala Ratllada? Sí, exacte. I ara? M'he banyat una hora més que els altres. Què significaria per vosaltres que arribés el tren a Cala Ratllada? No, és la modernitat, és avançar i anar en la contemporaneïtat i anar en els països europeus i tot l'altre és un endarreriment, és un atràs. Bé, ara ja hem arribat i la veritat és que ha estat més bo de dur com es pensàvem. Vull dir, ha plogut, ha fet fresqueta, però caminant. A més, com que hi havia gent, tothom s'anava animant. I a més, ara ha estat també molt emocionant perquè ens hem anat trobant tots. Primer ens hem trobat en sos de Cap de Pere, que eren més pocs, però ara aquí en el final ens hem trobat en la gent que venia de Sant Llorenç i Manacor, que ja eren molts, i ara, bueno, aquí està arribant tothom i la veritat és que molt bé. El que no se pot fer és ara tur, ara cap, ara canvi, no, això no, això és endollar i a més tu dar dobbers, perquè ara quan se tornin a posar en marxa costarà més dobbers, si no s'haurà d'indemnitzar constructores, hi ha la possibilitat que fins i tot s'hagin de tornar els dobbers gastats a Madrid si no s'acaba el tren. És a dir, és un doll tan gran, és una sense raó tan gran que no s'entén. Tu que vius a Barcelona vos contaves que la gent no entén perquè no teniu un tren. Ells no poden entendre el fet de no tenir un tren o un transport públic. És una cosa que ells no entenen i que se pensen que ja no existeix, no? I aquí ho tenim i segueix passant després de tant d'anys, tantes caminades que hem fet i sota pluja, sota tot, ja és ben hora. Com heu vist, una convocatòria marcada per les pluges i nosaltres seguim el recorregut pels efectes. També s'ha inundat per les pluges, a més, fa poques hores. En Dani Puig ens ho conta. I aquesta és la situació que presenta en aquests moments l'estació de Son Servera. Si vos hi fixeu, darrere meu està l'estació i un poc més a baix, completament anegat. La zona on s'haurien de construir les vies del tren, com ja veieu, té una acumulació d'aigua important. Aquesta aigua que ha anat caient durant tot el cap de setmana i fins i tot avui. Se calcula que avui ha caigut uns 60 litres per metre quadrat i les previsions, segons el Servei de Meteorologia, és que continuïn durant tot el dia d'avui, de demà i dimecres hauria d'anar millorant el temps. Potser un poc de boira, un poc de clarianes i algun ruixat o pluja en llocs determinats de les illes. Com veieu, que l'acumulació d'aigua comença al principi d'aquesta via, a la part de baix del que és l'escola d'adults, i acabaria fins al final del que seria la via, bueno, de l'estació del tren. Des d'aquí vos recomanem que si heu d'agafar el cotxe tingueu molta precaució i si heu de sortir de casa us porteu roba d'abric i, com jo, podeu portar roba impermeable.
cap fet destacable a la zona d'aquí de Son Servera. Hem xerrat amb la seva veïnada i no hi ha hagut unes destrosses importants, només aquesta sí, acumulació important de vora de l'estació del tren d'aquí de Son Servera. Imatges de Son Servera, també conseqüència d'aquestes pluges que no ho impedeix. Estarà marcat per la celebració de la 8a marxa pel tren de Llevant. Una antiga reivindicació que demana unir la zona de Llevant amb Palma. Les obres estan aturades i, com ens hem mostrat al nostre programa en d'altres ocasions, causen moltes molèsties als veïnats. Aquest diumenge es celebra la 8a marxa pel tren de Llevant i ens trobam amb en Pep Prieto, que és membre de la plataforma. Pep, com va això? Ens trobam a punt ja de caramel per diumenge, tots els pobles estan mobilitzats, la ciutadania també, i si estem ara companya crec que serà un èxit. Què és el que demanam? Bé, el que demanam és que s'acabin les obres del tren de Llevant. És a dir, tenim fins a Manacor i ara ens queda fins a Artà i després fins a Calaratjada. Només que s'acabin les obres, no que se faci el tren perquè està fet el tren, és acabar les obres, hi ha un 70% fet i queda un 30%. Però si vau a veure les obres, veureu que és que està cari acabat. És un bé que aquí són més de 100.000 persones entre turisme i això que s'aprofitaran. I el tren és fundamental per gent major, estudiants, universitat, anar a fira... I aquesta paralització de les obres afecta en particular algun veïnat? Sí, clar, clar, aquí Son Servera i Artà i Sant Llorenç, això és molt lògic. Afecta perquè som... Van haver de fer obres noves perquè el tram antic ja no era potable per fer el tren, que ha afectat, això va molt bé, i jo ho comprenc, però és un bé general. Jaume, vostè viu ben aferrat a les obres del tren, no? Sí, sí, estem aferrat. A un parell de metres? Sí, 5 n'hi ha d'aquí al tren, sí. I què li sembla això, que estigui paralitzat? No m'agrada molt. Me gustaría que estuviera terminado, que esto funcionara como toca. ¿Y le han donado algún tipo de explicación de por qué está tirado? No, no han dado ninguna explicación. Simplemente no han venido la gente y ya está, después de las vacaciones de agosto y nada más. Hombre, no me gusta mucho, pero es que no sé qué forma hay de hacer para que lo terminaran y quedara todo como toca. Y esto ha faltado como toca para que no hubiera polvo en verano y todo esto. A menos si definitivamente podemos acabar estas obras. A ver si es verdad que se pueden terminar, porque es muy necesario que haya un tren que vaya a Palma y venga, con personas ancianas que no puedan donde aparcar en Palma o que no puedan ir conduciendo hasta Palma, que lo lleve hasta Palma y vengan hasta Palma, que en el centro, que sería muy, muy necesario. Àngel, vostè també viu ben aferrat a les obres del tren. Com viu això de tenir-les aquí just davant? Fatal. Per què? Fatal, perquè una vez passen màquines, otras veces no passen. A lo mejor pasan camiones, esto lleva mucho tiempo parado, aquí nadie te dice si van a terminar, si van a continuar, si no van a continuar. Es el caso que sales cada día, ves el camino con lo bonito que estaba antes y no sé qué es peor, si como lo están dejando ahora o como estaba antes. Era un paseo, claro. Sí, de pinos, estábamos. Sí, el estío venía y paseaba. Sí, paseaba mucho. Sacaven també sus mascotas. I això de sortir en el terrat de casa seva a prendre la fresca a l'estiu i veure això? Pues qué quieres que hagamos. Ya nos estamos acostumbrando y ahora pues... Paciència, no? Tenemos que tener un poquito de paciencia. Aquella que veis és l'antiga carretera que unia Son Servera. Encara millor, ara forma part del traçat de les vies del tren. I d'aquesta manera els gavellins que volen anar fins a la propera Cala Millor tenen tres opcions. Una, fer tota la volta al poble per la part alta i passant pel polígon. Dos, anar fins a Cala Bona i tornar enrere per arribar fins a Cala Millor. O tres, sortir a la carretera que uneix Palma amb Artà i agafar aquesta nova via de circumval·lació que dona directe fins a Cala Millor. Una reivindicació, la del tren, que els gavellins i els veïns de Llevant de Mallorca esperen que es converteixi en realitat en breu. El nostre programa Crònica d'avui estarà diumenge amb ells i dilluns vos contarem com ha anat aquesta concentració.